Molt bona tarda, són 6:45 i comencem l'últim torn de tarda d'aquesta setmana des de Manresa. Som a l'espai Manresa 1522 i d'aquí pocs minuts en aquest espai començarà el Tasta al Camí, una activitat que ens permetrà descobrir la gastronomia del Camí Ignasià. Maria Costa, bona tarda. Com bé saps, Manresa aquest any està de celebració, celebrem els 500 anys de l'arribada de Sant Ignasi de Loyola a la ciutat. I avui, proposta gastronòmica dins d'aquesta celebració. El que no t'avanço encara és d'on són els productes que tastarem d'aquí un moment. Laia, bona tarda. Em fa l'efecte que tot plegat tindrà molt bona pinta. Ja tenim ganes que ens expliquis de què es tracta, perquè n'hem sentit a parlar al llarg d'aquest torn de tarda de l'arribada de Sant Ignasi de Loyola. Laia, ens veiem d'aquí uns minuts i a veure aquest misteri gastronòmic. Moltes gràcies. Fins ara. Com dèiem, comencem aquest torn de tarda des de Manresa per explicar aquesta efemèride, aquests 500 anys de l'arribada de Sant Ignasi de Loyola. També serà un torn de tarda en què, malauradament, haurem de parlar també d'actualitat i de com s'estan organitzant moltes poblacions a la Catalunya central, com per exemple la comarca d'Osona, per acollir els refugiats ucraïnesos. Tot plegat en un torn de tarda en què també acabarem a Berga i parlarem de com els comerços han tret a l'exterior les gangues. Ho deixem aquí. Els explicarem al final del programa en què consisteix. Tot això en un programa que comença ara mateix. Poder llogar un pis actualment no és una tasca gens fàcil. La Cèlia, una noia de 39 anys amb diversitat funcional, ho ha tingut encara una mica més complicat. Avui expliquem el seu cas al torn de tarda. La capital del Bages, com els explicaven, commemora els 500 anys de l'arribada de Sant Ignasi de Loyola a Manresa, a la capital. Per celebrar aquesta efemèride, el que ha fet és celebrar un ampli cap de setmana de propostes per commemorar tota aquesta efemèride. Avui, precisament, les propostes són totalment gastronòmiques. Ens ho pensava la nostra companya, la Laia Cerarals, que la tenim a punt. Laia, porta per títol el Tasta al Camí. En què consisteix això? Bona tarda de nou, Maria. Doncs és una activitat que es celebra cada primer divendres de mes i va començar el mes de febrer amb productes del País Basc i avui toca Navarra. Ja veus que hi ha les taules preparades, tot llest perquè arribin els participants d'aquesta activitat i per parlar-ne i per saber més detall d'en què consistirà ens acompanya el regidor de Turisme de l'Ajuntament de Manresa, Joan Calmet. Bona tarda. Hola, molt bona tarda. Avui segona jornada d'aquest Tasta al Camí. Què hi trobarem? Bueno, avui hi trobem la comunitat de Navarra, que és la segona del Camí Ignasià. Tota aquesta activitat penja del projecte 2022 i el que és el Camí Ignasià, que comença a Azpeitia, Loyola, País Basc, Navarra, Rioja, Aragó i Catalunya. I avui, que és el segon dia que la fem, doncs toca Navarra. I en l'activitat es tasten doncs, uns vins, que després ens explicaran, i es fan unes tapes. Els vins procurem que dos dels tres vins que es tasten siguin vinculats a la pròpia comunitat i el tercer que sigui de la Deu Pla de Bages, que és el de casa i que l'hem de cuidar. Fem territori també des del Bages. El mes de febrer, a País Basc, com va anar? Va anar molt bé. De fet, vam fer dos grups, fem grups de 25 persones, perquè volem que sigui una activitat molt curosa, molt ben tractada, molt detallista. Per tant, no fem grans grups, sinó vam fer dos de 25 persones i els vam omplir tots dos ràpidament, i aquesta vegada doncs, exactament igual. Bé, la gent, el que és menjar i tastar vins, doncs, funciona, i nosaltres hi posem aquest plus de fer-ho doncs, amb carinyo, amb una explicació a l'entorn del que és l'espai 1522, introduint-nos en tot el que és el concepte del Camí Ignasià i el projecte Ignasià de Manresa, que es concentra en aquest projecte que és el Manresa 2022, i això doncs, funciona, agrada, i quan les coses funcionen i agraden, la gent ho explica i fa que encara funcioni millor. De fet, no és la primera aposta que es fa a Manresa per descobrir la gastronomia de aquest també, que ja portem unes quantes edicions. Per tant, funciona venir a provar la gastronomia de tot aquest recorregut? Sempre. La gastronomia, si es tracta amb carinyo, la enogastronomia funciona sempre. Tot bon projecte potent i Manresa 2022 ha de tenir un apartat i una pota gastronòmica. I en el cas del tema ignasià, aquest apartat és especialment interessant perquè estem parlant d'un camí que passa per unes regions on la gastronomia té una importància impressionant.
Què dir de l'astronomia del País Basc, Navarra, La Rioja, fins i tot Aragó, que a vegades sembla una gran oblidada, però també té uns vins molt interessants, i de Catalunya, per descomptat. Per tant, les jornades astronòmiques, que anirem aquest any, crec que és per la cinquena edició ja, volen fer una fotografia d'aquesta gastronomia del camí ignasià posant valor en aquest apartat. No? El camí ignasià és un camí que s'hi pot anar a fer esport, oci, espiritualitat, caminar, però també és un camí gastronòmic, una ruta gastronòmica molt potent. De seguida seguirem parlant de Manresa 2022, però ens acompanya també el Jaume, sommelier de Setè Cel. Jaume, què hem preparat per avui? Bé, avui, evidentment, dos productes de Navarra, de gastronomia. Un és una xistora de Pamplona, molt famosa allà, i l'altre és un formatge, però fugint de lo típic, hem agafat un formatge d'una raça autòctona de la zona, de llet crua, llarga curació, o sigui, un producte de nivell alt. I ho combinarem amb un rosat de Navarra, que és el més famós que tenen, i una garnatxa negra, perquè com que és la mateixa varietat, veurem la diferència entre fer el vi rosat o fer el negre, com a terme. I al Bages hem agafat un vi una mica especial d'Uller del Mas, perquè lligarà molt bé amb el pernil ral de Vinyó, que també és un producte de la nostra terra, i el maridatge en aquest cas és ideal, igual que el rosat amb la xistorra i el negre amb el formatge. Estem veient ara les tapes que degustaran de seguida els participants de la jornada. Ha estat fàcil fer aquesta combinació de producte del Bages i producte de Navarra? Sí, perquè a Navarra tenen evidentment i de Sàbal i Roncal, que són els famosos, però han buscat una cosa més autèntica, més propera, no?, a la comunitat. I en el Bages hi ha tants productes que no ens ha costat res. Jaume, gràcies per explicar-nos en què consistirà avui. Seguim parlant de Manresa 2022, perquè vam inaugurar l'acte inaugural a finals de gener, però encara ens esperen moltes activitats. Home, és un any potent. Són 500 anys de l'estada d'Ignasi de Loyola. Aquesta estada tots hem convingut en que va ser transcendent i important. És un element que per Manresa ens singularitza, és el millor element que tenim per projectar-nos doncs, a tot el món, i tenim doncs, una programació d'activitats, un programa per tot l'any doncs, molt complet. Certament vam començar el 29 de gener amb un espectacle inaugural que crec que va ser molt, molt, molt potent i molt ben rebut per tota la ciutadania, però és que aquest mes, per exemple, ja tenim doncs, les actuacions de Norgard, l'artista vinculat a Sant Ignasi, tenim doncs, l'actuació de l'Escolania de Montserrat el dia 25, però el març és el mes en què Sant Ignasi va arribar a Manresa, el dia 25 de març. I el mes que ve doncs, ja tenim la marxa del Patí i després ja tenim l'actuació del Savall i després ja vendrà l'estiu les festes de Sant Ignasi, els sons del camí, amb tots aquells reguits ell d'actuacions musicals, la refesta del camí ignasià que fem el dia 23 de juliol, que serà, jo crec, també molt potent, etcètera, etcètera. Per tant, un any que Manresa jo espero que se senti doncs, molt orgullosa, que aprofiti aquesta oportunitat de projecció que li brinda tot el tema ignasià i a partir d'aquí mirar el futur doncs, amb alegria i amb optimisme, que és el que toca. Segur que sí, serà un any de molta activitat a Manresa, gràcies per explicar-nos-ho. I Maria, nosaltres ens quedem aquí perquè ja ho veus, taules parades, les tapes a punt i esperant a que arribin els comensals per gaudir d'aquest tast al camí. Laia Cerarols, escolta, no vols dir que els hi pots demanar que et donin un plat també tu, com a reportera del torn de tarda? Demanarem una cadira, ens quedarem aquí també. I també per la Marta Ripollès, a la càmera. Clar que sí. Laia, moltíssimes gràcies. Bon cap de setmana. Fins dilluns. Ja ho veuen, tenim tot aquest ampli activitats de la celebració de l'arribada de Sant Ignasi de Loyola, com a mínim durant llarg de tot l'any, amb un ampli programa d'activitats. El que farem ara nosaltres és parlar d'actualitat. Malauradament haurem de parlar d'Ucraïna i de la guerra contra la guerra de Rússia contra Ucraïna, i és que molts pobles de la Catalunya central, també de Catalunya, han posat fil a l'agulla per ajudar a tots aquests refugiats ucraïnesos que de fet ja han arribat i que probablement arribaran les properes setmanes. Volem parlar d'un cas en concret, que és el de la ONG Osona amb els nens, que aquest matí han presentat la campanya Osona amb Ucraïna i que bandera, evidentment, aquesta entitat. L'objectiu de tot plegat és recollir donatius. Per parlar-ne de tot plegat, el que farem és convidar al torn de tarda a en Pep Pujol, que és membre d'aquesta ONG. Pep, bona tarda. Bona tarda. Pep, d'entrada, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Sabem que són moments complicats també per vosaltres i de molt estrès, perquè som conscients que aquests dies esteu rebent una llau de trucades. Mira, les trucades van començar divendres passat. O sigui, feia un dia que havia començat la guerra, i immediatament les famílies van començar a trucar-nos. Eh? Uh-huh.
Pep, per qui no us conegui, de tota la Catalunya central, i es pugui preguntar com és que una ONG està tan estretament lligada amb aquest país, amb Ucraïna, i també el veí del costat, Bielorússia, d'on ve tot plegat? Mira, a l'any 97, o sigui, a partir de mitjans dels 90, la UNESCO va crear centres de pel tractament, bueno, pel tractament, per poder que la canalla, els nens de la zona afectada per Txernòbil poguessin sortir del país a fer estades de salut a fora, a països que estiguin nets, digue-li a Europa. Nosaltres vam començar aquesta iniciativa, es va començar l'any 90, la primera va ser l'any 97. I des de llavors, de forma continuada, fins ara fa dos anys, perquè la pandèmia ens ho va tallar, però bueno, la idea era continuar i encara és necessari, doncs des de forma continuada, any rere any, hem anat portant nens, amb un total del voltant dels 1.900, una mica més, ja. Clar, els nens de l'any 97, que llavors eren nens, ara ja són pares i mares, i hi ha família darrere. Bueno, 97-2000, doncs, si et diu una mica de com ha anat evolucionant tot i com han crescut ells i nosaltres. Pep, aquest matí heu presentat Osona amb Ucraïna. Fa molts dies que aneu amb moltíssima feina darrere, però avui el que heu formalitzat juntament amb el Consell Comarcal d'Osona és recollir diners. En què consisteix aquesta proposta que heu presentat? És dos coses. No, recollir diners, o sigui, hem obert un compte corrent només per aquesta feina, però també hem creat una bossa d'habitatge. És a dir, quin problema se'ns presenta des del primer moment? Els nens que eren petits llavors i que et tornen a trucar i diuen és que marxem del país i venim, no venen sols, venen amb la família. I el que era un nen, ara en venen sis. Per tant, ja com aquell que diu, no els pots tenir, bueno, sí que els pots tenir a casa, però vull dir, la cosa es fa molt complicada, llavors necessites lloc per poder-los acollir. I la seva referència és allà on han estat, aquí a Catalunya, digue-li Osona, digue-li gent del Bages, que també hi ha gent del Bages i de Berga que n'ha tingut, digue-li gent que tenia a Barcelona, etc. Llavors es crea un problema de com allotges aquesta gent que vindrà i que ja ens coneixen. Però esclar, al moment que tens això, també dius, oh, és que en vindran d'altres que no coneixem, però que tampoc els hi podem dir que no. I llavors, a partir de contactes amb el Consell Comarcal, bueno, doncs ja la idea, i nosaltres anàvem fent llistes de cases que podien començar a acollir, doncs bueno, hem creat una bossa d'habitatge. Jo no m'he mirat la llista, però em sembla que aquest dematí o ahir a última hora del vespre ja en teníem 30 de famílies que, allò, amb noms i apellidos, i tinc una casa, i tinc un pis, i tinc habitacions, etc., que ja cedeixen llocs. Per tant, la consigna és clara. Qualsevol persona que ens estigui veient en aquests moments arreu de Catalunya, que li interessi oferir un pis buit, què és el que ha de fer? Mira, hi ha la web del Consell Comarcal d'Osona, hi ha la primera notícia, ja hi ha el link de com s'ha de fer. Nosaltres tenim un Facebook i un Instagram que també ho posa. Hi ha un... Osona amb els nens, amb el Facebook i l'Instagram també, el mateix, tots junts, sense espais. I allà ja hi ha un link per poder-vos inscriure en la borsa d'habitatge. A la pàgina web hi ha un telèfon també de contacte que podeu intentar trucar o intentar-ho, perquè anem col·lapsats de telèfon, vull dir que entro una trucada darrere l'altra i us ho explicarem una mica més. Però, bueno, vull dir, estem oberts a això, necessitem llocs per anar tenint l'acollida de gent. En aquests moments estem calculant ja que aquest cap de setmana tindrem unes 16 persones acollides, entre 16 i 20, una mica com s'està movent. Ja en tenim de col·locats i, esclar, van vinguent. Clar, Pep, la guerra, evidentment, no s'atura. Aquesta setmana ha estat molt complicada, sobretot dins d'Ucraïna. La setmana que ve, clar, s'ho gira molta feina. És probable que, a banda d'aquestes persones d'aquest cap de setmana, n'arribin moltíssimes, no? La setmana que ve. Evidentment, escolta'm, n'estem coneixent, hi ha unes quantes que estan camí de la frontera, que encara no han pogut travessar. A vegades, per el que ens han explicat d'altres, travessar frontera són 4 dies. Vull dir, i un cop són allà, per reclutament, alguns també s'esperen, es queden, estan 2 o 3 dies més, i bueno, van venint, però sabem que acabaran arribant.
Doncs, Pep, d'entrada, moltíssimes gràcies per la feina, sobretot que feu, que en feu molta i de molt organitzada. Molts ànims per a aquestes setmanes que ens esperen. Gràcies per dedicar-nos uns minuts, vaja. Moltes gràcies, molt bé, Pep. Molt bé, moltes gràcies. Nosaltres no marxem ara de la comarca d'Osona i els volem explicar un altre cas. És el cas de la Cèlia Lozano, una persona que té 39 anys, amb una vida doncs, molt habitual. Té aficions, també té... Té, en aquest cas, feina al servei de neteja del TAC Osona, també amics, una vida doncs, totalment autònoma en el domicili. El que passa és que en aquests propers, en aquestes setmanes, vaja, s'ha plantejat independitzar-se, però s'ha trobat amb moltíssimes traves a les immobiliàries, simplement perquè ella té diversitat funcional. Vaja, un cas de discriminació molt clar. En Guillem Sánchez, el nostre company, hi ha anat a parlar perquè li expliqui quina és la realitat que li ha tocat viure. Des d'aquesta setmana, la Cèlia, de 39 anys, una persona amb diversitat funcional, podrà entrar a viure en el seu nou pis de lloguer. Tot i això, el procés per aconseguir-lo no ha estat gens fàcil. Cèlia, em sembla que aquesta setmana hi ha bones notícies i que finalment podràs, si tot va bé, entrar a viure en el teu nou pis, oi? Sí, sí. Què falta en aquest pis per poder-hi acabar d'entrar a viure? Només em falta el matalàs, les taules i quatre cadires, i el matalà i el sofà, que em arribarà d'aquí 2 mesos, això és el que em van dir, però bueno, o sigui, ja, si ja tinc 4 cadires i el sofà i el matalà, ja està. És una bona notícia, no?, després de tot el periple que has hagut de viure, Cèlia. Sí, sí, això ja és un gran què. Amb què t'havies trobat, tu, Cèlia? Perquè estaves vivint, em sembla, amb els teus germans, si no tinc mal entès, i volies fer el procés de poder-te independitzar, oi? Sí. Bueno, jo mirava pisos, més o menys el que podria pagar un pis que estigui bé. Ja ho sabem, que els pisos estan molt amunt, però bueno, el que es pot. I amb què t'havies trobat, Cèlia? Perquè tu, quan havies començat a fer el procés de recerca, crec que no havies tingut les mateixes facilitats que es pot trobar altra gent que vol llogar un pis, oi? No, bueno, vaig intentant trucar primer els pisos, perquè veia pisos bastant bé de preu, entre 400, 450, 500... Bueno, jo intentant trucar-los, dient, bueno, aquest pis m'agrada, aquest pis, bueno, s'està bé. Si mires pisos així, et diuen, oh, sí, no. No, perquè, esclar, com que ja m'estàs dient que ja tens 2 pagues, doncs ja directament no. No contractem perquè ja et tenim o por, o jo què sé, i dius, bueno, aviam, jo tinc 2 pagues perquè sóc infantat. No tinc pare ni mare, per això tinc 2 pagues. Havies trobat això, en algun cas, que això t'havia, evidentment, fet sentir malament perquè et donaven negatives quan tu complies, teòricament, els criteris per poder optar a llogar aquell habitatge, oi? Sí, sí. I al final has hagut de recórrer... A les tutores, sí, sí, directament amb elles i mirar amb elles, perquè és que si no, o sigui, nosaltres sols no podem fer-ho. La Cèlia ha acabat necessitant del suport de l'Esguard Fundació Tutelar per tal de poder llogar el seu pis. Roser, suposo que el que voldríeu i el que desitjaríeu vosaltres és que no haguéssiu hagut d'intervenir fins a la part final del procés, que és la que ja normalment sí que doneu suport a persones com la Cèlia, oi? Exacte. Nosaltres, la nostra intenció amb la Cèlia, ella quan ens va comentar que tenia ganes d'independitzar-se, sent una persona molt capaç, doncs vam decidir les 4 coses més, no? El pressupost, una mica vam fer, la zona que volia buscar, però la nostra intenció és que fos la Cèlia la que busqués, fes la cerca, fes les trucades i fes el contacte i les visites als pisos, no? Ens van explicar en tot de situacions que havia anat vivint, no? De trucades que havia fet que no arribaven al lloc, una visita que va quedar molt contenta i que després no, a la tarda de seguida ja li van comunicar que no, sense masses explicacions. I després quan la Cèlia ens va venir ens va dir que no, que al final que o l'ajudàvem nosaltres o ella no se n'en sortia, doncs va fer molta ràbia, no? Perquè al final no és que no se n'en sortís perquè la Cèlia necessités més suport, sinó que no se n'en sortia perquè es trobava unes barreres, a vegades invisibles o a vegades una mica visibles, no? Per poder ella ser autònoma, no? A vegades el que creiem és que hi ha por a lo desconegut, no? Que quan
doncs, una persona que s'expressa d'una manera diferent o que fa unes preguntes diferents o que potser doncs, es fixa en coses diferents en un pis, doncs això doncs, provoca estranyesa, potser. I és amb el que es va trobar la Cèlia, no? Roser, des de la Fundació, vosaltres què és el que demaneu de cara a un futur perquè situacions com la de la Cèlia no es repeteixin, evidentment, mai més? Doncs molta més comprensió, no? Molta més comprensió i que la societat ens anem convertint a poc en una societat realment tolerant, perquè sí que és veritat que moltes vegades doncs, és una paraula de la tolerància que molts la diem i molts la compartim, però a l'hora de la veritat, aquesta por al desconegut és on acaba posant-se una barrera. I acabem aquest torn de tarda d'avui divendres explicant que Berga Comercial, justament a primera hora del matí, ha tret els seus productes a l'exterior per acabar amb el que és la temporada i ho fa amb grans descomptes. El bon temps ha respectat d'entrada aquesta primera jornada de les gangues al carrer. Eric, et volia demanar si el temps respectarà demà, però tinc ganes de preguntar-t'ho. Com a mínim espero que ens hagis comprat alguna cosa... Com a mínim a tots els membres de l'equip. Ai, ai, demanes molt, Maria, demanes molt. Després, quan acabem la connexió, en tot cas farem una ullada a tots aquests aparadors que avui doncs, han tret els seus productes a l'exterior en aquesta edició de les gangues al carrer. Com veieu, a aquesta hora ja del vespre ha marxat el sol, la gent comença ja a amagar-se cap a casa perquè han tingut tot el dia doncs, per sortir i per aprofitar doncs, aquests descomptes, això sí, esperant el dia fort, que serà demà. Ens acompanya en Santi, de la botiga del Santi Comelles de Berga. Santi, bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? Com ha anat aquesta primera jornada? Imagino que avui, sobretot, mirant el temps. Sí, una mica pendents d'aviam quin temps ens faria. La veritat, per sort, ens ha acompanyat molt bé. I bé, molt contents. Al matí, com sempre, costa una miqueta més d'arrencar, però a la tarda molt ambient i, la veritat, molt contents. I el dia fort, imagino que demà dissabte, que és quan ens ve doncs, tota la gent de Berga, però també de la comarca i de comarques veïnes. Exacte, el divendres no deixa de ser un dia laborable i el dissabte és el dia de màxima afluència on esperem pues, que vingui molta gent. Què hi pot trobar la gent? Què són les gangues per aquells que no saben de què els estem parlant? Home, les gangues és un fora stocks, és el final de temporada. Pensa que nosaltres acabem la campanya d'hivern i tot aquell producte que no hem vengut pues el traiem a uns preus molt i molt rebaixats. Per tant, podem parlar de 50% en alguns casos o no? No, jo crec que parlaríem de més. O sigui, jo crec que és a partir d'un 50% en endavant. Els preus són realment molt i molt econòmics. Per tant, la gent, aprofitar-ho, sobretot demà, tots aquells que ens estan veient des de qualsevol punt de la Catalunya Central, que demà pugin i sereu tot el dia. Exacte, demà serem tot el dia i sí, jo els convidaria que vinguessin perquè quedaran sorpresos de l'oferta que tenim. Déu-n'hi-do, encara queda cosa per vendre aquí, per això. Bueno, aquí tenim cosa i si no, no et preocupis que en traurem més. El material no s'acabarà. No l'acabarem segur. Moltes gràcies, Santi, que vagi molt bé la jornada de demà. Res, gràcies a tu. Que vagi bé, a reveure. Que vagi molt bé. Adéu. Doncs, Maria, ja ho veus, seguim en directe coneixent doncs, a més persones que avui doncs, estan visitant aquesta jornada de gangues al carrer. Com veieu, tothom ha tret el bo i millor dels seus productes a l'exterior doncs, per posar al final aquesta temporada d'hivern, això sí, esperant ja la d'estiu, que la tindrem de seguida. No sé si a Osona, Maria, feu alguna jornada similar? Home, doncs segur, hi ha moltes agrupacions de comerços que un dia al carrer surten, eh? I són jornades molt agraïdes, perquè t'he de dir que molts botiguers estan acostumats a treballar de cara endins i sempre estan molt orgullosos de poder sortir al carrer. Ui, doncs. Ui, a veure si... Mira, aquí tenim més gent que encara... ens diuen que no. Escolta, tenim aquí encara més gent doncs, que estan aprofitant doncs, aquestes últimes hores de la jornada de gangues al carrer i que, com dèiem, doncs, aprofiten per comprar doncs, el que queda. Intentarem pujar una miqueta més amunt, a veure si podem trobar algú que ens vulgui dir alguna coseta. Ja sabeu que això de la televisió a vegades costa i imposem. Mira que... Som macos i trempats, però a vegades imposem. Ja ho saps, Maria, no t'ho he pas d'explicar. No, i tant que no, i a més ets molt trempat, això està clar. Hauries d'haver vingut disfressat, potser haguessis cridat més l'atenció, Eric.
només hagués faltat això. A veure, va, per aquí, que tenim algú que remena amb provadors. Què tal? Bona tarda. Veieu, diuen que no, millor per aquí. Què tal? Bona tarda. Hola. Aquí remenant amb provadors, avui? I tant. Heu rifat o no? Encara no. Encara no. Però la intenció hi és? I tant, sí, sí. Sí, sí. Però acabem d'arribar. Creieu que trobareu alguna cosa? Segur que sí, sí. Doncs va, que trobeu el que desitgeu, que vagi molt bé. Ja ho veieu, jornada de gangues, mireu encara tota aquesta imatge, no sé si la nostra companya ens ho pot oferir, aquest revolt del carrer Ciutat, dir que totes les botigues adherides a Berga Comercial, dels tres eixos comercials, tant carrer Major com Passeig de la Indústria, com també el Passeig de la Pau i carrer del Roser, estan fent aquesta campanya comercial ja més que consolidada a la ciutat de Berga, com són les gangues, que com us hem explicat s'allargaran tot el dia de demà, tot demà dissabte, des de primera hora del matí fins a les 8 del vespre. Si necessiteu alguna cosa, que sapigueu que venint a la ciutat podreu trobar roba, sabates, complements, bolsos, el que sigui, a uns preus immillorables, evident, a preu de Ganga Maria. I així us diem adeu, tot esperant el gran cap de setmana, que també ens hem guanyat totes i tots. I tant que sí, Eric, no marxis, que m'ajudaràs a acomiadar aquest torn de tarda. Si et sembla, recordem, la setmana que ve, va, fer memòria, tenim dues cites importants, el dimarts, aquí en aquest torn de tarda, un especial del 8 de març, i dimecres, a veure si ens pots avançar, què és el que farem? Dimecres, Dia Mundial de la Truita. Senyores i senyors, fa uns dies parlàvem de la pizza, parlem de la truita. Anirem a buscar uns ous en una granja molt i molt especials i us ensenyarem a fer una bona truita, Maria. Això, evident, no pot faltar. Exacte, perquè em consta que algun dels nostres reporters encara no n'ha fet mai cap. Els deixem amb la intriga. Molt bon cap de setmana. Tornem dilluns, com sempre, puntuals, a 2:15 de la tarda. Que vagi bé.